ha avisat el Reus a través de Maxi Oruste per partida doble, només començar el clàssic, i ha respost el Barça a través de Pau Bargalló. La final anticipada entre Reus i Barça s'ha resolt per petits detalls. Tot i que els de Jordi García han tingut opcions per avançar-se en el marcador, Sergi Fernández ha evitat la diana rojinegra en més d'una ocasió. De fet, en una de les poques vedades del Reus, el Barça ha fet el primer, contraatac d'Eloi Cervera i gol de Sergi Panadero abans del descans. Una diana que ha fet mal, però més mal ha fet el segon gol del Barça. Ja a la segona part, i en una mala sortida de la bola, Joao Rodríguez ha encarrilat el duel pels culers. Amb un Reus tocat, Marc Grau s'ha inventat una fuetada per sentenciar l'enfrontament amb el 3-0. Tot i això, els de Jordi García no s'han rendit i han trobat el premi del gol a 9 minuts pel final. La diana de Joan Salvat, però, ha arribat massa tard i el Reus no ha pogut trobar l'èpica en els últims minuts. Donar les gràcies a tota l'afició, perquè la veritat que és tot un orgull poder defensar aquest escut amb tota aquesta afició, que la veritat que dona gust. Demanem disculpes per ells, ho hem donat tot, i el Reus es tornarà a aixecar i de ben segur que tornarem a donar guerra. Aquesta setmana el Reus descansa i no torna a la competició fins al pròxim dissabte 23 de març, quan visitarà la pista del Sant Just. Precisament, els de Mia Ordeig han donat la sorpresa i han jugat la final del torneig, on han perdut per 0-6 contra el Barça, que ha aixecat la 26a Copa del seu palmarès.